Des del principi ja teníem un bon nom. Un nom, força. Aviam, qui comença un projecte sense un bon nom? És el primer, o sigui, primer de màrqueting, primer de carrera de màrqueting. El nom? Aviam, nanos, portem dues setmanes assajant i encara no tenim nom de grup. Això és impossible, no pot ser. Víctor, fes el favor, deixa els mitjons. Va, va, som-hi. Idees, va, som-hi. Vale, gent, ja està. El nom idoni per la nostra banda. Els trompetaires. Els trompetaires? Però per què els trompetaires? Bueno, tio, pues, no sé, toco la trompeta i se m'ha acudit, tio, se m'ha vingut al cap. Espereu, espereu. Com diguis, els guitarristes... No, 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 no. Els socs. O sigui, mitjons en anglès. Però què té a veure això amb el grup? Jo què sé, tio. Van sortir propostes molt interessants. Vam deixar que cada membre de la banda fiqués el seu granet de sorra, així, en plan... Pluja d'idees. Vam fer una pluja d'idees i, clar, aviam, vam haver de descartar quasi totes. Però és que eren totes tan bones. Aviam, ens vam quedar amb la millor. Wojtek, on estàs? Sí, sí, tios, perdoneu, que estic arribant tard. Va, tio, espavila. Que estem esperant aquí tots. I no paren de sortir noms xunguíssims. Fot-li, va. Esteu buscant nom? Havia de ser monumental, havia de ser històric, havia de ser grandiloquent. És que havia de ser aquell nom, aquell era el bo. A veure què us sembla aquest. Art de Triomf!